Bé, doncs comencem amb els actes del setè aniversari del nucli del País Valencià de la Directa. No? Però jo me toca fer la part, diguem, de promoció, no? D'explicar què és la Directa, encara que jo imagino que més o menys, si heu vingut fins ací, doncs alguna cosa us sonarà, no? La Directa és un projecte de comunicació popular dels Països Catalans, nascut el 2005, i que fa 7 anys doncs, va començar a crear un nucli al País Valencià per a garantir la creació de continguts, no? I de comunicació arrelada al territori i fer un periodisme amb accent valencià. És un mitjà cooperatiu, és de propietat conjunta dels treballadors i dels lectors i jo crec que això és molt important, per fer un poc, no? Sempre se parla de si el mitjà és més d'esquerres o més de dretes, però poques vegades o menys rarament s'incideix de qui és la propietat dels mitjans, no? A mi sempre m'agrada posar com a exemple que la Razón i la Sexta són del mateix propietari. Vull dir que moltes voltes si el diari té aquesta línia, un mitjà d'una línia o una altra, pot ser una qüestió comercial, no? De target, de target, diguem, de públic, no? D'audiència. En canvi, si un mitjà, la propietat és el que realment és rellevant, no? A l'hora de decidir, de veure si un mitjà és transformador o té uns límits finals que són la propietat dels mitjans, que això ho veurem després també en el debat, no? En relació al canvi climàtic. I llavors, doncs és important el fet aquest que els lectors són propietaris, pot ser tant propietats com a subscriptors com a cooperativistes del projecte, i doncs jo us anime a subscriure-us o a fer-vos socis, no? Sentireu així com un poc propietaris, no? El vostre propi mitjà, allò com seu un poc magnats de la comunicació, que fa il·lusió. I a més, avui, si us subscriveu avui físicament a la pagada de la Directa que hi ha allà darrere, teniu un 50% de descompte i a més us regaleu un llibre, o sigui que hi ha més arguments no tinc a favor de la subscripció. També la Directa fa comunicació a favor del canvi social. Creiem que la comunicació no és neutral, no és això no, és que volem un mitjà imparcial, això no existeix, no? I llavors tu fas comunicació a favor de mantenir l'estatus quo de les coses o fas comunicació a favor de canviar les coses. La Directa ens posicionem en el segon grup i en aquest sentit doncs treballem amb la resta de moviments socials, no? O sigui, no és un bolet aïllat, no és un projecte que anem per lliure, sinó que procurem fer xarxa i crear sinergies, complicitats amb la resta de gent que treballa pel canvi social en diferents àmbits. La Directa és la comunicació, però hi ha gent que ho fa des del feminisme, des de l'ecologisme, des del moviment obrer, etc. No? En aquest sentit, doncs, actes com el d'avui són importants perquè també és una forma de fer xarxa, no? En aquest sentit, en el moviment ecologista i en la lluita contra el canvi climàtic. Ja he explicat això, només hem de donar gràcies a la repartidora, que és també un projecte cooperatiu d'Ací a Benimaclet, per organitzar conjuntament aquest acte, i gràcies al TSO Horta, que després ens ha cedit el seu espai per a fer el dinar per després, que tothom qui vulgui sàpiga que hi ha dinar en el TSO Horta i que pot venir a dinar. Bé, ja ha acabat la primera part, em poso a presentar les ponents de l'acte. Així a la meva dreta, Pau Alonso Monasterio, és enginyer forestal, no? Es dedica a la gestió i planificació d'espais naturals, és docent en el Politécnic, però a banda també és activista ecologista, va coordinar l'àrea de turistificació d'Ecologia en Acció i actualment està en la Comissió Ciutat Port, que és l'entitat ciutadana que s'oposa a l'ampliació del Port de València. No? Està bé, no? És important. A la meva esquerra, Ana Muñoz, és responsable pedagògica de justícia alimentària, que és una entitat, no? Que treballa per introduir la sobirania alimentària als currículums educatius, no? Entre altres coses, però la teva part és aquesta. I finalment, al final, hi ha Juan Bordeas, periodista i guionista,
és diplomat en producció i direcció de cinema i ha treballat o treballa en diferents mitjans com Contexto, El Salto, Público. També com a activista col·labora amb moviments com Extinction Rebellion, que són el moviment que va fer l'acció al Congrés fa uns mesos de tirar sons de remolatge al Congrés per denunciar el perill del canvi climàtic. Acaba de publicar un llibre, El otoño de la civilización, coautor amb Antonio Turiel, i que precisament està aquí per presentar el llibre. I ja jo acabe, finalment, i li deixo a Juan que intervinga ell. Molt bé, moltes gràcies, bon dia a tots i a totes. A mi m'han demanat que faci un poc una intervenció com de context per a situar un poc la qüestió. I la qüestió canvi climàtic, canvi de vida, crisi energètica, jo crec que cada volta està més visible, cada volta és més greu la situació. I tal volta, gràcies a que és més greu, també tenim més opcions de contestar. Molt breu, la introducció que voldria fer un poc és contar la història de les filtracions de l'IPCC, que és el treball periodístic en el que més impacte he tingut jo últimament, que és l'informe climàtic més important del planeta i que uns activistes que són part de la comunitat científica ens van passar aquest corredor per a fer un poc de treball, de divulgació, al voltant de com inclús el coneixement científic està absolutament infiltrat pel poder dels combustibles fòssils, dels lobbies dels combustibles fòssils. És a dir, la situació energètica és terrible, la situació climàtica és probablement encara més terrible. I el que tenim és una societat que de moment està començant a donar-se compte d'aquesta situació i està començant a organitzar-se, però que de moment no és ni molt menys suficient tot el que estem fent, perquè el tema del canvi climàtic literalment està molt prop del punt d'irreversibilitat i el tema de la crisi energètica també estem en una situació en la que la crisi de la pandèmia i la guerra d'Ucraïna han fet que s'acceleren processos que ja venien donant-se des de fa molts anys. De fet, el pic dels combustibles fòssils de producció del que es diu el petroli convencional, el petroli de qualitat, ja fa 15 anys que va ocórrer, va ser en 2006. El pic de producció del dièsel, que per això el dièsel està pujant tant de preu, va ser en 2015. I el pic de tots els combustibles fòssils va ser en 2018. És a dir, és tot molt abans de la pandèmia i prou abans, evidentment, també de la guerra. Totes aquestes problemàtiques ens situen en un punt de canvi d'època. Literalment estem davant d'una situació en la qual el món que anem a tindre en 5-10 anys no serà ni molt menys igual al que tenim ara mateix. No? I per això hi ha declaracions històriques, com que de repente Macron fa un par de setmanes va dir que el fin de l'abundància. O de repente Petro, el president de Colòmbia, està parlant ja per fi d'una paraula que era molt tabú, sobretot en la política, però que cada volta ho serà menys, és la paraula de creixement. Perquè en els països del nord és inevitable que arribem a aquesta conclusió. És a dir, no es pot continuar creixent eternament en un planeta finit. La crisi energètica no n'hi ha dubtes que ens situa en aquesta situació i el tema del canvi climàtic, per un poc arrodonir la història que us comentava al principi, no n'hi ha paraules per a descriure lo greu que és aquesta situació. És a dir, estem literalment parlant de que podem estar molt prop, si no l'hem sobrepassat ja, d'un punt a partir del qual el canvi climàtic agafa inèrcia. Va soles i ja no es pot fer res. L'únic que podríem fer és adaptar-nos millor o pitjor a una situació que serà d'inestabilitat climàtica, de cada volta més fenòmens extrems, cada volta més recurrents, cada volta més potents, i a partir d'ahir tot està en perill. Les collites, l'estabilitat de les civilitzacions. Per això, d'alguna manera, el nom que li van posar al llibre Antonio Turiel i jo va ser el otoño de la civilización, com una manera poètica de dir que és la tardor. No? La tardor és una època en l'any en el qual tens menys energia disponible, perquè el sol comença a aparèixer menys, i tens un clima cada volta més complicat, més inestable. No és la fi del món, però sí que és de veres que estem davant d'un moment en el qual és urgent que les societats s'organitzen per a fer contestació, per a fer poder popular. Perquè no és casualitat que en Amèrica Latina ara estiga una onada d'esquerres
porta començant a fer les seues, i així en Europa, com estem molt més esclaus d'aquest consumisme que és el que ens ha portat a aquesta situació, el que tenim és un ascens de l'extrema dreta, i en això acaba. A mi no em preocupa tant el creixement del feixisme, em preocupa, com em preocupa el feixisme del propi creixement, perquè si no ens donem compte d'això no tenim res que fer, pràcticament. És a dir, quan tu vols créixer al 3% anual cada any, en 20 anys tens que duplicar el producte interior brut i en 100 anys tens que multiplicar-lo per 16. Això ha sigut possible perquè teníem combustibles fòssils barats i abundants, però això s'ha acabat. I si volem continuar creixent, ho farem en conflictes creixents en els veïns, perquè com el pastel va a quedar-se cada volta més reduït, si volem continuar creixent, ho farem xocant en el veí. És el que està passant cada volta més en estos dos blocs que són Estats Units i Europa per un costat, Rússia i Xina per l'altre. No? Aleshores, l'única situació en la qual a mi em dona un poc esperança tota aquesta problemàtica és que el que sí que veig és que cada vegada és més evident que la ciutadania és conscient d'aquestes situacions. Hi ha moltes enquestes que parlen de que cada volta més gent és conscient de que tenim que decréixer, de que cada volta més gent s'organitza per a fer accions com la que vam fer en el Congrés, que l'únic que volíem era cridar l'atenció, i en la qual una cosa que demostra també que ens tenen por des de dalt és que aquell dia vam ser només 100 persones, de les quals una gran part formem part de la comunitat científica, n'hi havia gent molt de prestigi, com Jorge Richman o Fernando Valladares, i la brigada antiterrorista, que és la que ens va detindre, ens va ficar, l'amenaça en la qual ens van cridar a la comissaria era delitos contra las instituciones del Estado, daños a las propiedades del Estado, no sé quantos, ¿no? De moment, la multa que li ha plegat a la majoria de la gent que té multa, a mi encara no m'ha plegat, és de 100 euros. Perquè saben que el que no poden és, davant d'un context en el que cada volta serà més evident que les persones que van fer això tenien raó en fer-ho, perquè no s'està fent res i com a mínim n'hi ha que cridar l'atenció, el que no volen és màrtirs. El que no volen és ficar-nos una multa de 1.000 d'euros o clavar a Valladares en presó, perquè això podria ser, que és el que pretenem, un debat, obrir un debat de per què no s'està fent res davant d'una situació que literalment està posant fins la pròpia vida en perill. Perquè al final tots els drets que tenim, la jornada de 8 hores, el vot de la dona, els drets dels afroamericans, la lluita contra l'apartheid, pràcticament tots els drets s'han aconseguit lluitant en el carrer, fent desobediència civil davant d'una situació que era injusta. Què tenim que fer si la vida mateixa està en perill? Doncs al carrer tots i organitzar-nos. Hola. Sí, vaig a reprendre el company que ara està acabant la presentació i és la qüestió de l'organització de la ciutadania i la lluita. Sempre pensem, o ens ve al pensament allò de que això no val de res, al final nosaltres per molt que protestem, per molt que espentem, al final sempre acaba tot igual, tal. Això no és de veres, això és una fal·làcia. A València tenim exemples molt potents, a pesar de la fama merescuda o no que tenim professor del sinfonisme, tenim exemples prou recents de que això no és veritat. Penseu, per exemple, en el riu Túria, la llera, el que passa pel, no el nou, el que passa pel mig de la ciutat, que primerament el primer projecte que hi havia era que fos una autopista pel mig de la ciutat. Ara, anys després, això és impensable, però això es va pagar, es va aconseguir aturar perquè la ciutadania va dir, on vas? Es vàrem organitzar, va haver una contestació molt forta i molt clara, i gràcies a això ara mateix tenim un estil de vida, una qualitat de vida a la ciutat que no té res a veure en el que haguera sigut si la ciutadania no haguera dit fins ací. Tenim un altre cas també molt emblemàtic, que segur que ho conegueu, i encara que sigueu més joves, és el del Saler per al poble. El Parc Natural de l'Albufera, la franja que té en la costa, les platges que tenim, les úniques platges mitjanament, podríem dir, naturals que ens queda a València estan allà. I això anava a ser tot com la manga del Mar Menor, anava tot absolutament construït de dalt a baix, cada pam. I ahir també la ciutadania va dir prou, fins ací. I gràcies a això tenim
un dels pulmons i tenim el luxe de tindre a 10 quilòmetres de la ciutat un espai com és Albufera i un espai com són les platges del Saler. Doncs això són exemples de que quan la ciutadania diguem prou i s'organitzem i tirem avant i espentem, les coses s'aconsegueixen. Aleshores, ara mateixa la taula d'avui va de canvi climàtic i el canvi climàtic, com ens ha explicat Joan, estem parlant d'unes xifres globals, planetàries, estem parlant d'extinció, estem parlant de col·lapse, és com que se'ns ve tot damunt i dius, però jo què puc fer en la xicoteta que soc en aquesta escala tan gran? És un poc de bloqueges. Però si aquesta mateixa idea se va traslladant a cada vegada a escala més local i més xicoteta, podem descobrir que n'hi ha moltíssimes coses que podem fer. I ja no estic dient a nivell individual de apagar el llum, que mos taladren molt en aquestes coses, que sí que està bé, però al final dius, és que realment tampoc, a lo millor no estic marcant la diferència quan, no sé, els majors emissors de gasos d'efecte hivernacle són les companyies de no sé què, el rànquing que va eixir de les companyies més que major quantitat de gasos d'efecte hivernacle emeten, fa uns anys era un rànquing de 10 i entre ells estava, per exemple, Ryanair, entre els primers 10 estava en el 10è lloc, i estava MSC, que és una de transport marítim, que també estava en el lloc número 8 dels majors emissors mundials, de la Unió Europea de gasos d'efecte hivernacle. Per què vos he dit aquests 2 punts del rànquing? Perquè ahí, per exemple, són dues coses que a nivell així de València podem pegar-los canya. Jo, com a membre d'Ecologistes en Acció, també estem al grup de la Comissió Ciutat Port. La Comissió Ciutat Port és una... no sé, bueno, algunes persones a lo millor es coneixeu, altres no, perquè són molt cansines. El que estem intentant és una mesclaeta de col·lectius veïnals, de col·lectius ecologistes, de col·lectius de lluita pel territori, de col·lectius sindicals també. Estem ahí totes apretant per al tema de l'ampliació del Port de València. Això, per exemple, és una cosa que pensem que està un poc al nivell del que seria lo del Saler per al Poble i del riu Túria. Si amplien a més del doble la capacitat del Port de València, això suposarà un abans i un després en la ciutat que som. Ens definirà com a ciutat, serem una ciutat contenidor. Va canviarà totalment el plantejament i la qualitat de vida que tenim. Ja no solament per lo que és el port pròpiament dit, sinó pel que implica aquesta barbaritat de moviment de mercaderies, aquesta impulsa la globalització total absoluta, perquè va en contra, per exemple, això que ara hem dit en la pandèmia, relocalitzar, quilòmetre zero, això va totalment al revés d'aquestes coses. Això és un tipus d'iniciatives que podem fer la ciutadania organitzada i que al final que la qüestió és, si apretem, ens demostra la història, la memòria històrica ens demostra que es poden fer moltes coses. I res més, no me vull allargar més. Me passa a la companya Anna. Primer de tot volia presentar una miqueta l'organització en la que treballa, que és Justícia Alimentària, que som una organització que duem com més de 30 anys treballant per intentar introduir la sobirania alimentària en diferents àmbits, tant en l'àmbit educatiu, que seria la part que més me correspon a mi, com també la incidència política, la legislació i també en espais no formals, com poden ser les escoles, les AMPes, les biblioteques públiques. El nostre objectiu és un poc analitzar quins són els impactes del sistema alimentari, tant a nivell de salut humana com climàtica, com també a nivell de drets laborals, i fomentar la sobirania alimentària com a alternativa que pensem que és molt més sostenible i saludable per a totes. Jo el que faré és un poc analitzar 3 elements del sistema alimentari que estan contribuint de forma decisiva a la crisi climàtica, que són els hivernacles, els fertilitzants i la indústria càrnia. En primer lloc, dir-vos que el sistema alimentari es troba totalment insertat dins de les dinàmiques del capitalisme, com sabeu, i ha perdut totalment de vista el seu objectiu, que seria alimentar a la població i proveir-la de salut. Actualment, 820 milions de persones en el món passen fam i més de 1.900 milions de persones adultes tenen sobrepès o obesitat. A banda,
un terç del menjar que se produeix se malbarata. Per tant, estem veient que és un sistema que no respon per a res a les exigències que li haurien de donar i a banda és un sistema en crisi. Més enllà d'això, a l'estat espanyol 90.000 persones moren a l'any per malalties derivades d'una mala alimentació. Totes aquestes dades el que vull donar-vos a veure és tots els problemes que està generant aquest sistema alimentari. D'altra banda, és petrodependent. El que produeix són aliments que podríem dir que són petroaliments. Estos aliments tenen una exigència energètica i material molt més alta del que després poden aportar. Passant ja als elements que vos he dit que m'agradaria analitzar, en el cas dels hivernacles, no sé si sabeu, però l'estat espanyol és el segon país del món que més hivernacles té en el seu territori. Contem en 70.000 hectàrees d'hivernacles, de les quals 30.000 hectàrees estan en Almeria. Suposo que ja heu sentit parlar molt del tema del mar de plàstic i de totes les seues conseqüències, però bé, si ens focalitzem només en els impactes que té un hivernacle, focalitzant només en l'hivernacle, ja podem veure que està l'ús del plàstic, estan les infraestructures, està el tema de l'energia necessària per a produir aliments fora de temporada, perquè evidentment hi ha que simular unes condicions climàtiques diferents per a poder produir de tot l'any. I a banda d'això també està un tema interessant que està un poc fora del tema de la crisi climàtica, però que també m'agradaria com a anomenar, que és la vulneració total de drets laborals que se produeix baix d'aquest mar de plàstic. Bé, doncs això seria un poc focalitzant-nos només en mirant l'hivernacle i què n'hi ha dins. Però si mirem un poc més enllà i apartem la mirada, que és una cosa interessant a l'hora d'analitzar els impactes del sistema alimentari, perquè moltes vegades les dades que trobem només parlen de la part productiva, però hem de pensar més enllà, perquè després de produir els aliments, normalment aquests aliments se transporten i recorren milers de quilòmetres. El cas dels hivernacles és aquest cas. La major part dels aliments que se produeixen a Almeria són aliments que van destinats a exportar-los per alimentar a Europa. Per tant, estem produint aliments d'una manera insostenible, assumint les conseqüències climàtiques per exportar-los després i ser el rebost d'Europa, que s'anomena. I aquesta idea tan bonica de ser el rebost d'Europa, de proveir de fruites i verdures, que després està tenint unes conseqüències brutals en el nostre territori. Per tant, està tot el procés de fertilitzants que se necessiten per a produir els aliments, està tot el procés de residus que se generen en els hivernacles, un cas paradigmàtic és el Mar Menor, tota la contaminació a través dels fertilitzants relacionats amb l'agricultura, i està el transport quilomètric que també és conseqüència d'aquest model industrialitzat. Una frase que jo crec que és prou interessant per a aterrar les dades, perquè moltes vegades les dades se queden molt abstractes, és que les emissions dels hivernacles corporatius són igual a si tots els cotxes de l'estat espanyol arrencaren motors i recorregueren 440 quilòmetres de distància. Això en un any, perquè és bastant significatiu. El tema dels fertilitzants, ja ho he anomenat una miqueta, també vaig intentar donar dades un poc per a que se pugui entendre, perquè al final les dades són molt complexes. L'energia que és necessària per a fabricar tots els fertilitzants sintètics usats a l'agricultura espanyola durant un any és la mateixa que utilitza la ciutat de Barcelona en un any. Evidentment, a banda de l'exigència energètica que té la producció de fertilitzants, estan totes les conseqüències ambientals i la contaminació que produeixen en el nostre territori. Després, perquè fa la indústria càrnia, que aquesta sí que està molt de moda, el tema de les macrogranges i tot això, també donar-vos algunes dades de la importància que té a nivell econòmic en el nostre territori, ja que 22.168 milions d'euros, més del 21,6% de tot el sector alimentari estatal està relacionat amb la indústria càrnia. Som el tercer productor mundial de porc i el tercer exportador mundial. Això ens dona una idea de per què quan apareix el ministre Garzón dient una cosa tan òbvia com que estem consumint molta més carn de la que seria recomanable tant a nivell ambiental com a nivell de salut, tot el món se li tira damunt. El lobby càrnic a l'estat espanyol és brutal, té un poder impressionant i és molt difícil anar contra ell. Però la realitat és, després parlaré un poc més de la dieta, però la realitat és com molt impactant. El consum de carn és totalment excessiu. Consumim 4 vegades més carn de la que seria recomanable
segons l'OMS. A banda, el tema dels fertilitzants està lligat tant a l'agricultura, com he dit, com també a la producció de carn, perquè, com sabreu, suposo que sabreu, el consum de carn està molt relacionat també amb el tema dels piensos. La producció de piensos que necessita per a poder alimentar aquests animals també està relacionada amb els fertilitzants. S'utilitzen molts fertilitzants sintètics per a cultivar piensos. Estos piensos el que estan provocant és una deforestació brutal. Actualment, un terç de la producció mundial de cereals i el 80% de la soja que se produeix està produïda directament per a elaborar piensos per a alimentar els animals. I això que produeix que necessitem expandir la frontera agrícola d'una forma brutal i s'està encarregant l'Amazones per tal d'alimentar els animals. I el 80% de l'Amazones, el 80% de la deforestació de l'Amazones està directament relacionada amb la producció de piensos per als animals. Dins de la indústria càrnia hi ha 3 elements que serien com les 3 xemeneies principals que estan emitint gasos. Una seria els piensos, que ja us he dit, relacionat amb la deforestació, i l'altra seria la fermentació entèrica bovina, el que diem normalment que són els pets de les vaques, que, com sabeu, el gas que emeten és el gas metà. I el gas metà és un gas que és 23 vegades més contaminant que el CO2. L'altre element important també a tindre en compte és els purins porcins. El tema dels purins, com sabeu, és totalment relacionat amb la contaminació del sòl, dels aqüífers, i està provocant problemes ja directament en l'aigua potable. N'hi ha ciutats i pobles a Catalunya que ja han tingut que tallar l'aigua potable perquè està contaminada per nitrats. El problema és que, a banda, la gestió dels purins és molt complexa perquè, clar, les granges estan molt concentrades en territoris. En un espai xicotet, relativament xicotet, n'hi ha una gran quantitat d'animals, per tant, l'excés de purins és brutal i la seva gestió és supercomplicada. Per anar a acabar, volia donar-vos algunes dades que he trobat que m'han impactat molt sobre el tema de l'aigua, que és que, per exemple, Greenpeace ha estimat que la ramaderia utilitza en un any l'aigua equivalent al consum de totes les llars en 21 anys. O que el 30% de les estacions que controlen l'aigua subterrània a l'estat espanyol i el 50% de l'aigua superficial indiquen contaminació per nitrats. Això és un problema que ja el tenim així, com molts dels problemes de la crisi climàtica que ja els tenim així, i moltes vegades no se posa el focus o no volen veure-los, o els mitjans també ens els estan intentant amagar. I per acabar ja, no sé si m'he allargat. Per acabar volia parlar de la dieta, per a picar-vos un poc. Com he dit, consumim 4 vegades més carn de la que realment seria adequat per a la nostra dieta i, evidentment, per al nostre planeta. L'hauríem de consumir de 3 a 4 vegades per setmana, intentant evitar la carn roja, és a dir, seria carn blanca, i reduint al màxim els processats càrnics. Els processats càrnics directament se desaconsella el seu consum. Penseu un poc en la vostra dieta. I front a tot això nosaltres treballem en un concepte que a mi m'agrada molt, que és la dieta planetària. La dieta planetària és una dieta que el que pensa és en com podem contribuir des de la nostra alimentació a un canvi en un sistema molt més sostenible i a la nostra salut. I la dieta planetària ens proposa un plat que diu que, imagineu-vos un plat, no? Pues en el nostre plat seria la meitat del nostre plat fruites i verdures. Un quart del nostre plat de proteïnes saludables. Dins de les proteïnes saludables no només hem de pensar en la carn, hem de pensar en les proteïnes vegetals. Una de les proteïnes vegetals que més tenim oblidada i que està perdent completament, s'està perdent en moltíssimes de les dietes de les persones que vivim a l'estat espanyol, són les llegums, per exemple. I l'altre quart que quedaria del plat haurien de ser cereals, fonamentalment si pogueren ser integrals. Vos dic aquesta imatge per a que penseu un poc i reflexioneu què podem fer nosaltres des del nostre consum, com és el cas que tenim així de consumir de proximitat i agroecològic, i que també reflexionem sobre quin és el model alimentari que tenim i com hem arribat fins així, no? I com hem arribat a assumir i a acceptar que el consum que la indústria ens ha imposat és el que hem de fer i que anar al supermercat és algo habitual i normal en la nostra vida.
com realment han sigut uns ponents molt disciplinats i s'han cenyit molt al temps que tenien, que era temps per al debat. Jo faig un poc el meu privilegi i faig la meva pregunta, però després ja deixo el micro per qui vulgui preguntar des del públic. Com som d'un mitjà de comunicació i tenim els nostres tics i manies, la pregunta va per qui vulgui contestar-la, però com veieu la informació que està fent sobre el canvi climàtic des dels mitjans de comunicació, des dels grans mitjans de comunicació, no? Si veieu que realment, perquè en parlen molt realment, se parla molt del canvi climàtic als grans mitjans, però si aquesta comunicació o aquesta informació que donen serveix realment per a intentar mitigar-lo, evitar-lo o reduir-lo. Qui vol començar? Juan estava ahí amb ganes. És que és el meu sector, o sigui que jo veig que la informació que està fent-se del canvi climàtic d'ací uns anys podria juzgar-se com a crímens contra la humanitat directament, perquè és una màfia, literalment, el que n'hi ha en els mitjans de comunicació. No crec que ningú estigui sorprès de que jo digui això, no? Perquè, bueno, en El País, que és el periòdic més llegit del país, o de l'estat espanyol, l'altre dia Fernando Sabater va fer una columna que literalment podria fer-la qualsevol troglodita de Vox. En 4 o en Telecinco, no sé quin dels dos programes, no sé en quin canal dels dos va ser, l'altre dia va eixir Esperanza Aguirre debatint en Javier Peña, que és un col·lega, divulgador climàtic, i literalment és com veure a una persona debatint en un infraser. És que no n'hi ha paraules per a descriure el que és a voltes veure a gent que no té ni idea parlant d'un tema en el qual estem jugant-se literalment el futur de la vida, no? O sigui, els mitjans de comunicació si no n'hi ha una revolució en els mitjans de comunicació ho tenim fotut, perquè evidentment el 80% dels canals de televisió, premsa escrita i ràdio depenen de 5 consells d'administració, 5 consells d'administració que tots tenen lligams en els combustibles fòssils, en els bancs, és a dir, en la gent que està beneficiant-se, entre cometes, a curt plaç, d'esta situació que ens porta cap a l'extinció possible, no? Aleshores, si no n'hi ha un canvi en això, si no fem mitjans més cooperatius, més plurals i més independents, si no fortalim, no? Pues mitjans com La Directa o Contexto o El Salto, pues estem fotuts, però és de veres que no apleguem en aquests mitjans de comunicació a una gran majoria de la població que no coneix aquests mitjans de comunicació i que s'informa pues, a través de la televisió. Aleshores, tenim una situació molt complicada i tenim que fer pues, cada volta més directa, si es permet la jugada lingüística, la contraprogramació a aquests mitjans de comunicació. És a dir, no tenim que tolerar-ne ni mitja als mitjans de comunicació tipus El País, 4, La Sexta i demés. Cada volta que fan una cagada n'hi ha que evidenciar que això és una cagada, i cada volta que un mitjà de comunicació fa una cosa com aquesta o un article d'Antonio Turiel, pues n'hi ha que fer-li tota la propaganda que puguem per a que cada volta els que són dignes siguin més grans i els que són indignes siguin més xicotets. Jo a nivell de lluites organitzades de la ciutadania, la relació que tenim amb els canals de comunicació, els diaris, les televisions i tal, doncs és prou limitada. Els mitjans com La Directa i altres més xicotes són realment els que habitualment ens donen veu. Els grans mitjans de comunicació doncs és molt complicat. És com que sempre hi ha una notícia més important, ni te responen, vull dir, ja no és que després si publiquen alguna cosa li van canviant o la van suavitzant i tal, sinó que directament és que no contemplen la possibilitat de publicar aquestes coses. Tot i això he de dir que sí que hem detectat un poc un canvi de discurs, sobretot arrel de la pandèmia. Ha sigut com s'han introduït paraules i coses que abans eren com super tabú. Abans estàvem parlant, Joan i jo, del termini de creixement, que abans era impensable, ens explota el cap cada vegada que dius de creixement, era com, què dius? No anem a tornar a l'edat de piedra.
Ara ja comença això a introduir-se una miqueta aquest vocabulari, però clar, vull dir, això és tard, tot molt suavitzat, molt dulcificat, però ja us dic, els mitjans de comunicació de base és una ferramenta fonamental per a qualsevol iniciativa o qualsevol intenció de canvi o d'introducció d'un discurs de transició real, etc., són fonamentals. No sé si hi ha algú que vulgui fer una pregunta, algú s'anima del públic, algun dubte. Si no, jo tinc més, vull dir, no tinc cap problema. Pues, tu has comentat, Juan, l'exemple del país. Jo hi ha una cosa del país que m'ha quedat l'atenció, no? Que en una mateixa setmana o en poc menys d'una setmana va ser dues notícies molt curioses. Una és que t'animaven a compartir la dutxa per estalviar energia, no? Com que és com una mesura molt extrema, no? O sigui, realment te dona el sentit de fins a quin punt la crisi energètica és important perquè realment doncs, hi ha problemes per escalfar l'aigua, que és una cosa bàsica de comoditat, no? I de la vida, pues, una vida més o menys pues, còmoda i fins i tot saludable, no? Perquè la higiene és important, no? I la mateixa setmana, el mateix diari feia un article preguntant-se per què la gent s'obsessionava en voler prohibir els jets privats si total només emetien el 0,04% d'emissions i tal, i que va xorrada que pel que gasten, pues, que no, això no és cap important, no? Llavors, a mi m'ha donat la impressió d'això, no? Que un mateix mitjà te diu que tu pots renunciar a dutxar-te perquè tu has de salvar el planeta, però que demanar-li a un multimilionari que renunci a un jet privat, que això és massa. Això és massa bèstia, no? O sigui, és massa extrem. No sé com, vull dir, va un poc en la línia que deies tu. És més un comentari que una pregunta. És un poc una línia... Diria que me alegra que me hagas esta reflexión, pregunta. Perquè és que és un tema central. És a dir, n'hi ha un exemple que jo crec que és com molt significatiu, que sempre està bé comentar. British Petroleum, la petrolera, va instigar el concepte de huella de carbono personal, per a que tots els que estem així i totes estem culpant-nos a veure si no és que jo consumo más i jo viajé en avión el otro día. No, és a dir, al final, per què la petrolera, una de les grans responsables de les emissions planetàries, vol que ens culpem uns a altres? Per a que no culpem a la petrolera, per a que no culpem al sistema que està produint aquesta situació. I per això els mitjans com El País dissimulen en un article parlant de la dutxa compartida, però al mateix temps són incapaces d'anar i senyalar a qui són els verdaders responsables, perquè d'alguna manera també són accionistes del país. I el tema de lo dels jets privats damunt també té una relació molt important, molt directa, en una qüestió que jo crec que és fundamental per a solucionar aquesta situació o com a mínim evitar que se'n vagi cap a pitjor, no? I és el tema de la desigualtat econòmica. Els jets privats és de veres que són una insignificància en quant a percentatge d'emissions, però no són una insignificància en quant a missatge, en quant a exemple. Si tu permetixes que Mbappé l'altre dia li parlen dels jets privats i el tio es descollona en una roda de premsa, el missatge que estàs enviant-li a la població és que així, que cada un fa el que vulgui i ja està. Si evites que això es pugui donar, és a dir, si limites i prohibixes els jets privats, a partir d'ahí, totes les altres mesures que n'hi hauria que prendre són possibles. Però si ni siquiera evitem exemples tan extraordinàriament estúpids com que una persona que té que fer un viatge que podria fer en tren en 2 hores agafi un jet privat, és inevitable que la gent tu li demanes després reduir el consum de carn o fer mesures d'acció individual i diga, i jo per què? I jo per què tinc que fer això si el ric de turn, l'Elon Musk, contaminarà en un vol espacial d'estos que té en la seva empresa, en 11 minuts farà la contaminació que jo faré en tota la meva vida i jo tinc que reduir? És a dir, si no n'hi ha una reducció de la desigualtat, és impossible que solucionem o que, com a mínim, ens afecte el menys possible la problemàtica energètica i climàtica, que de veres que la situació energètica estem començant a veure la problemàtica. Però així com jo crec que de la crisi climàtica, més o menys, hi ha molts moviments socials, cada volta n'hi ha més consciència, s'han fet declaracions d'emergència climàtica. Del tema de la crisi energètica, pràcticament estem començant
a entendre la dimensió del problema i anem a flipar literalment en els pròxims anys, perquè damunt, com som màquines intel·ligents, estem barallant-se entre blocs i estem fent cada volta més difícil una possible solució, que seria reduir tots a la vegada, no? Clar. Torno a fer el micro, si algú té alguna pregunta. Que totalment d'acord, i que en el tema de la culpabilització individual, que jo crec que és un poc la línia, no? que els mitjans realment jo crec que acaben sempre en el tema de tu pots fer això, i no van a l'arrel del problema, no? que és el sistema capitalista. En el tema de l'alimentari és igual, no? I com moltes vegades ens culpabilitza per no tindre una dieta saludable, no consumim suficients fruites i verdures, i no se parla de que realment el problema és un problema de desigualtat social, i que totes aquestes malalties de les que parla l'obesitat, la diabetes, estan totalment relacionades en la classe social, i que hi ha moltíssims estudis que ho evidencien, que no és casualitat que jo mengi mal o que jo tinc obesitat, no, moltes vegades està completament lligat a la meva classe social i a que no tinc accés, i cada vegada menys, i ara menys encara, a una alimentació saludable. No és una elecció individual, és probablement una conseqüència de la desigualtat, no? I de la meva situació de vulnerabilitat. I és molt important, jo crec que ara que estan d'alguna manera de moda aquests temes, no? de crisi climàtica, o també el tema del consum local, o estan més de moda, que nosaltres sempre que parlem realment assenyalem els culpables, no? Que no són la societat, no, són les grans multinacionals que estan enriquint a costa d'això, no? De posar en risc la nostra supervivència i res, això un poc. Mira, agafant el fil, mentre si alguna s'anima a fer una pregunta, per favor, pareu-nos, perquè tenim turra interminable. Turra mítica. El que estaves comentant, a veure, jo volia aterrissar un poquet també a dades més locals o de casos coneguts que tenim propet per un poc aterrissar la qüestió. Parlant de turra, comença amb el port, ¿vale? Continua el temazo port de València, el port de València. Mireu, perquè us feu una idea això que dèiem de les desigualtats, que s'estan enriquint, que no sé què, les grans empreses, n'hi ha un mogolló de discurs polític i públic, que això que diguem del greenwashing és greenwashing i més allà. N'hi ha moltes fal·làcies que ens empapussen a través dels mitjans per fer-nos creure que això és el bé comú. Per exemple, ampliar el port de València és una cosa bona per al territori, perquè genera economia, perquè genera llocs de treball, tot això. Per exemple, llocs de treball. Aterrissem les dades. Nosaltres des de la Comissió Ciutat Port diguem, anem a consultar els que saben d'això, anem a consultar en les organitzacions sindicals el projecte en concret que n'hi ha per a l'ampliació del Port de València, quants llocs de treball suposa. I aquells trauen comptes i diuen, estimem que n'hi haurà una pèrdua neta de 500 llocs de treball d'estiva. Per què? Perquè és una ampliació que va totalment robotitzada, tot se pot operar en remot, etc. Aleshores és contraproduent per als llocs de treball. Vull dir, això és un tipus de fal·làcia de és que això és faena, això és economia, riquesa per al territori. El Port de València des dels anys 80 s'ha desacoplat totalment ja de l'economia de València i de la contorna. Vull dir, és un ent en si mateix que funciona a escala global i és una empresa bàsicament i és la que té els beneficis i la que decideix. Per fer-nos una idea de tots els contenidors que es mou el Port de València, pràcticament una quarta part són contenidors que van buits. Vull dir, són com una espècie de magatzem de logística per a que les empreses que fan transport internacional de mercaderies tinguin un espai per emmagatzemar i proveir als que volen dur i exportar matèries que tinguin això, les seues caixetes. Vull dir, una quarta part van buits. Dels que van plens, pràcticament quasi la meitat són contenidors en trànsit. Això vol dir que ni carreguem res ni descarreguem res a València. Simplement som com un lloc de pas. Per exemple, un vaixell supergran
d'una ruta transoceànica i ha d'anar a un port més xicotet, això hem de canviar les caixes d'un vaixell gran a no xicotet, perquè el xicotet sí que pot maniobrar en la Mediterrània, però el gran no. Això és quasi la meitat dels que passen per així, dels que van plens. I de descàrrega és solament el 14%, o sigui, en matèries que descarreguem, dels que van plens, que pràcticament és tot xinès, el que ens arriba, i dels que nosaltres carreguem alguna cosa, dius, bueno, anem a exportar, i com era lo de París, Londres, Burriana, pues anem a exportar. Això pràcticament és un poquet més del 16%, un 17% de carreguem coses. Però dins del 7% us he de dir que la meitat és ratxola que ve de Castelló. Això és un exemple de quan ens diuen aquestes fal·làcies de és que això són coses de macroeconomia que tu no ho entens, bonica. Jo te ho expliqué. Això és treball, això és economia. No, al final tu comences a burgar en les dades i te deixa una misèria aixina. I a canvi d'això, nosaltres què els estem donant? Doncs estem donant-los tot, estem donant-los les nostres platges, estem donant-nos la nostra qualitat de l'aire, estem donant-nos la vida marina, la qualitat de l'aigua de la mar també, estem donant-los tot. Vull dir, per a què? Per a que unes empreses manegen les seues caixetes com millor els vinga. Jo volia preguntar-vos, que suposa que conegueu que probablement si al barri de Benimaclet les qüestions que esteu plantejant sobre el port, les altres lluites que han hagut, Saler, el riu, que al barri de Benimaclet podríeu explicar d'alguna manera com podem combatir el tema que esteu plantejant. Parle precisament de l'expansió urbanística que hi ha planejada al barri a costa de l'Horta. Jo crec que això precisament també és una cosa que, encara que sembla molt petiteta, sembla que té la seva importància si la mirem des del punt de vista que esteu parlant, no? Bueno, dius que és una lluita petita i jo penso que no. O sea, penso que és una lluita de base fonamental. I a més és una cosa que quan ho penses així des de fora dius, és que és de caixó. Vull dir, estem sacrificant allò que està en la base de la nostra vida, que és el poder menjar i el poder respirar, ho estem sacrificant per a aconseguir coses que realment no estan en aquesta base. Vull dir, el plantejament base ja està ahí. I a banda, aquest tipus de lluites jo crec que són molt, molt importants perquè el teixir barri, el teixir veïnat, el teixir alternatives a tota la majoritat, les iniciatives majoritàries des dels nivells polítics que es fan, és la base del que després realment ens va permetre, ara que estem arribant a problemes en l'energia, problemes en la biodiversitat, tot això, el que existisca aquesta base de moviments organitzats, de visions alternatives, etc., va ser el que jo crec que realment va permetre que puguem fer aquest canvi. Perquè els altres estan com en la pel·lícula esta, que estan tancats a una festa eterna i que no poden eixir d'aquesta festa, pues la resta estan així. Jo volia fer una pregunta que potser anava un poc més dirigida a Paturiel si estiguera, i parlant un poquet de crisi energètica. Se parla molt de trobar un poquet la tecla, no?, de tot el greenwashing que heu xerrat, d'una energia que per fi puga substituir els fòssils. Realment no sé si és real plantejar això si no canviem de sistema, un sistema completament energívor, en el qual, com ha plantejat Juan, cada vegada ha de créixer més, i si no creixen més cada vegada, pues, o que no té sentit el sistema i se veig a si mateix. Creieu que ens estan mentint a la cara, com que ens pixen a la cara i diuen que plou? Què penseu en este futur? Quina podria ser la tecla? Parlem molt d'energia nuclear a nivell fusió nuclear, parlem de l'hidrogen, però no sé si està realment
no sé si és realista tots els objectius que plantegen en política i en el periodisme. No sé què opineu. Pues una altra vegada, moltes gràcies per aquesta reflexió o pregunta, perquè més apropiada impossible. El tema de la fusió nuclear, sempre diuen, n'hi ha un xiste que conten en el món de l'energia, i és que a la fusió nuclear sempre li falten 50 anys des de fa 50 anys. És a dir, és que no aplega mai perquè damunt tenim un problema que no s'entén molt bé, i és que si tu de repent anem a suposar que demà inventaren la manera de que funcionara en un reactor concret en Xina, experimental, no sé quantos, tardaríem 30, 40, 50 anys en fer aquesta tecnologia escalable al món. És a dir, és impossible que aplegui a temps de lo que tenim que fer. I per què es parla tant de fusió nuclear o d'hidrogen o del milagro tecnològic X? Perquè és l'única manera que té el sistema de sostindre esta fe en el progrés, en el mite de la salvació tecnològica, que és el que fa que la gent no s'espavile, perquè continuem pensant que algú o algo vindrà a salvar-nos, no? I jo crec que és dels mantres més perillosos de tots, perquè l'altre dia, per exemple, n'hi havia un congrés, no sé si va ser a Madrid o a Barcelona, de terraplanistes. I la gent es burlava, los terraplanistes, no sé què. A mi els terraplanistes no em fan ninguna por. Els que em fan por són els altres, són els terrainfinitistes, que és que estan literalment en totes les institucions, en tots els mitjans de comunicació, en les instàncies del poder, és a dir, la gent que encara creu en el mantra de que es podrà sostindre un creixement, literalment una de dos, o no té les dades, o si les té està enganyant-te. Perquè les renovables, que és la gran esperança que tenim, a dia d'avui proveeixen el 14% de l'energia del món. I les renovables damunt tindrem que renovar-les. És a dir, cada 25 o 30 anys tindrem que canviar les plaques, canviar els molins, en uns materials que són finits també, que depenen de l'extracció mitjançant combustibles fòssils. És a dir, és impossible, és termodinàmica, física, matemàticament impossible sostindre un creixement perpetu i damunt, en una situació en la qual ja estem, jo crec que literalment ja fa 40 anys que se n'han passat de rosca. Tindrien que haver començat a estabilitzar-se fa 4 dècades. És quan la ciència va començar a entendre totes aquestes qüestions. Està el llibre dels límits del creixement de l'any 72, que ja parlava de totes aquestes qüestions, i s'ha sostès tota aquesta història perquè n'hi ha com una espècie de mecanisme automàtic, que també és molt perillós, perquè molta gent pensa que, bueno, la élite de Davos i el gran reemplazo i el gran reset i no sé què, i que n'hi ha un plan de conspiració. No, és pitjor. No n'hi ha ningú al volant. La teoria de la conspiració funciona també perquè d'alguna manera reconforta pensar que n'hi ha alguns que són els dolents i que estan fent això. No, és pitjor. És a dir, per supost que fan intentones de coordinació, però Elon Musk no suporta a Bill Gates no suporta a Jeff Bezos, i en un món hipercompetitiu, l'elit és hipercompetitiva entre ella mateixa. I no n'hi ha un pla, és a dir, el que n'hi ha és que no n'hi ha ningú al volant, i per això és tan important la coordinació des de baix, perquè és l'única manera en la qual històricament tu pots com a mínim intentar posar-li límits a un poder que va com la mano invisible, és a dir, és una espècie d'estructura que va en automàtic i que va cap a un despenyadero, i ahí estem, la ciutadania des de baix, obligats i obligades a fer alguna cosa per a parar això. I una de les coses que fa que no es faci és precisament que la gran majoria de la gent, des dels mitjans de comunicació, n'hi ha un bombardeig continu del milagro energético tecnológico X, que, bueno, que la gent diu, ja vindrà l'hidrogen, però és que l'hidrogen, que és un altre exemple fantàstic que està molt bé comentat, l'hidrogen té una problemàtica concreta que és molt simbòlica de lo que parlàvem abans del tema de l'alimentació. Antonio Turiel i jo vam escriure un article que es diu Espanya, colònia energètica del nord d'Europa, i ens van caure, van vindre a per nosaltres, tots els tecnooptimistes d'Espanya ens van escriure coses boniques, però literalment aquesta és la situació. És a dir, Espanya és el país d'Europa amb major risc de desertificació, i estem parlant de que, per exemple, aquest estiu a Europa ja la mitjana d'augment de temperatura ha sigut de 2,2 graus, ja no és 1 grau. En Europa ha sigut de 2 graus i pico, en l'Àrtic ha sigut de 4 graus i pico, i l'Àrtic és com el punt de no retorno. Si perdem l'Àrtic estem fotuts.
Aleshores, en un país que està en més risc de desertificació que ningun altre país d'Europa, en una situació de canvi climàtic agreujant-se, estem exportant aula en forma de pepinos en el cultiu d'Almeria i al mateix temps estem forrant de plaques i de molins per a ser subministradors d'energia al nord d'Europa, perquè inevitablement si anem a desertificar-nos, Espanya què serà? Espanya serà l'Argèlia del nord d'Europa quan Argèlia ja no tinga combustibles fòssils que exportar. És a dir, n'hi ha situacions en les quals n'hi ha països com el nostre que estan obligats a ser vanguardia d'aquestes situacions. No hauria de ser Macron el que parlara del fin de l'abundància o Petro en Colòmbia, que és un país que està més o menys a un nivell acceptable, els que parlaren del creixement. Hauríem de ser nosaltres, en països com Espanya, Grècia i Itàlia, som els que estem més obligats a fer-ho perquè tenim més que de créixer i la nostra situació climàtica i energètica no és massa positiva. No sé si hi ha alguna altra pregunta o comentari. Si no, doncs potser ja hem passat la una, potser podríem anar deixant-ho, no? I convidar-vos a tothom qui vulgui al dinar al Tesó Horta, agrair-vos també haver vingut i recordar-vos d'això, que si us subscriviu ara mateix a la directa el dia d'avui, doncs teniu un 50% de descompte més un llibre de regal i a més doncs, contribuïu a enfortir uns mitjans de comunicació lliures i al servei del canvi social. Moltes gràcies a tothom.